tots els meus sentits, el tacte, la vista, l'oïda, estan absolutament on fire. Hi ha moments que realment se te'n va el cap i la teva persona i la teva ànima viatgen a l'espai. Venia a provar, tenia les expectatives mitjanes, però la veritat és que és impressionant. Ho trobo sensacional i de pell de gallina. És molt experiencial i estàs veient tot el rato tocant. És un engranatge trobo molt ben greixat com perquè realment aconsegueixin això, no? Traslladar-te l'esplendor de la cort d'aquest gran rei. I m'he quedat pillat, perquè està molt ben fet el disseny sonor i l'exposició en general és un circuit molt recomanable. El que més m'agrada és la sala immersiva. Trobo que és una experiència molt diferent a lo que estem acostumats a nivell de museus i això. L'experiència amb realitat virtual també ha sigut increïble. Això de ficar-te allà, de poder... anava tota l'estona com agafant la llum aquesta i anar il·luminant la tomba, i anar il·luminant la càmera, era fantàstic. M'ha semblat una experiència extraordinària i jo convido a tothom a venir, sobretot en família. Fas un viatge sense moure't de casa cap a aquesta cultura que encara a dia d'avui ens continua generant tant d'interès i tanta curiositat que val molt la pena. Si ja tenia ganes d'anar a Egipte, ara són multiplicat per 10.000.